Thousand Years or More, coreografia de Martin Ritchie, 32 passos. Comencem. Pas endavant amb el peu dret. Pas, toquem amb el peu esquerre al costat del dret. Pas peu esquerre a l'esquerra i pas peu dret al costat. Anem al dret amb el peu esquerre, toquem amb el peu dret. Pas al dret amb el peu dret i pas peu esquerre al costat. Anem endavant amb el peu dret i toquem darrere amb el peu esquerre. Fem un pas darrere amb l'esquerra, girem un quart de volta, pas per davant amb el peu esquerre i punta del peu dret, toquem darrere. Girem un quart de volta a l'esquerra, amb pas darrere amb el peu dret i pas peu esquerre. Creuem un del costat, peu dret per davant del peu esquerre. Punta i abaixem el peu. Pas a l'esquerra amb el peu esquerre amb la punta i baixem el dol. Fem un jazz, peu dret creuant i creuem, costat, girem un quart a la dreta i tanquem. I repetim les puntes i els jazz. Punta i avall, punta i avall i un, dos, tres, quatre. Tornem a repetir des del principi, endavant peu dret, set, vuit, pas, toc, pas, costat, pas, toc, pas, costat, davall, punta, pas, girem, creuem, punta, darrere, girem, punta, baixem, llavors, dos, tres, quatre, punta, creuem, punta, baixem, llavors, dos, tres, quatre. Fem els parets. Peu dret endavant, 7, 8, 1, 2, 3, posat, darrere, toquem, pas, posat, davant, toc, 1, 2, 3, toquem, pas, girem, punta i avall, punta i avall, ja dos, 2, 3, 4, tou, strat, tou, strat, i 1, 2, 3, 4. Davant, toquem, pas, tanquem, darrere, toquem, costat, tanquem, davant, punt, girem, pas, creuem, punt, pas, girem, punta, creuant, punta i avall, jazz, dos, tres i quatre, punta, creuant, punta al costat, jazz, dos, comencem endavant amb el peu dret, davant, costat, costat, toquem, darrere, i davant amb el peu dret, punta darrere, girem un quart, un, dos, tres, punta, pas, girem, creuem amb punta i avall, i jazzbox amb quart de volta, un, dos, tres, quatre, tornem a anar endavant per començar el ball, peu dret, toquem, costat, tanquem, darrere, toquem, costat, tanquem, davant, punta, girant, quart, creuem, punta, girem, quart, creuem i avall, punta i avall, jazzbox, quart, la volta, creuem i avall, punta i avall, i un, dos, tres, quatre. Fem l'última, i un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, i un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, un, dos, tres, quatre, cinc, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Totes aquestes punta i taló els fem creuant per davant. Música, si voleu.